col·laborar en l'enfortiment de la llengua i l'enfortiment de la nació. Perquè em sento català, perquè estimo la meva llengua i perquè crec que hi hem de contribuir. Estem molt contents de la resposta que hi està havent, no només avui, el Dia de Misericòrdia a Reus, sinó tot el que està passant aquests mesos al nostre país i que, evidentment, la capital del Baix Camp també té el seu relleu.